Des del primer trimestre d'aquest any, del 2025, estem introduint una caixa d'eines d'intel·ligència artificial a la redacció de la xarxa per agilitzar i fer més eficients alguns processos i sempre amb un entorn amigable, fàcil d'utilitzar pels periodistes i en una interfície on els periodistes de fet no perden el control editorial, sinó al revés. El que fan és potenciar alguns dels fluxos i alguns dels processos de treball per fer-los més ràpids, més àgils, sense renunciar a la qualitat. Com ho estem fent? Estem definint petits grups d'usuaris inicials, de beta testers, perquè provin l'eina, perquè defineixin casos d'ús concret i, de fet, aquest procés ja l'hem començat a fer i ja hi ha alguns casos d'ús molt específics en què la caixa d'eines d'intel·ligència artificial ja està en el dia a dia d'alguns processos o d'alguns fluxos d'una redacció informativa de proximitat com la de la xarxa. Doncs una de les utilitats que més fem servir a Larson és la transcripció tant de vídeo com d'àudio. Tu li pots posar tranquil·lament un enllaç de YouTube o qualsevol arxiu i t'ho transforma en text. Aquest text el pots agafar i el pots o bé posar en un article o bé el fas servir per locutar una altra cosa. El seu cosí germà d'aquesta aplicació que tenim a Larson són els subtítols, per exemple, per posar a les xarxes socials. Tu també poses qualsevol enllaç de YouTube o algun tipus de document, et generen uns subtítols en un arxiu SRT i els pots adjuntar directament a Twitter. Al Notícies en xarxa fem servir l'aplicació Larson bàsicament per simplificar processos que, fent-los com els fèiem abans, ens poden treure més temps. Tipus fer un doblatge d'unes declaracions en un altre idioma, coses que en aquell moment necessites un altre company que posi la veu, tot això ho simplifiques amb Larson i ens serveix per això, per guanyar temps i poder dedicar el temps a fer coses de més valor pel programa.